Anem al punt 7 del temari, màxim comú divisor i mínim comú múltiple. Comencem pel concepte. Quan calculem el màxim comú divisor d'una sèrie de números, el que estem fent és, de tots els divisors comuns, estem buscant el més gran, el màxim dels comuns divisors de diversos números que tinguem. I quan calculem el mínim comú múltiple de diversos números, el que estem fent és buscar un múltiple comú que sigui el més petit possible. Aquesta és la idea d'aquests dos conceptes. Comencem per trobar el màxim comú divisor entre 24 i 36. Ho farem d'una manera que ens permeti entendre el concepte del que estem fent, malgrat que després ho farem de manera diferent per anar una miqueta més ràpid. Trobem tots els divisors de 24 i per trobar tots els divisors de 24 ho farem per parelles. Busquem dos números que multiplicats donin 24, aquests dos costats dels rectangles que fèiem a l'inici de tot del tema, que multiplicats es donessin una àrea 24. Doncs podrien ser 1 i 24, podrien ser 2 i 12, podria ser 3 i 8 i podria ser 4 i 6. Totes aquestes multiplicacions donarien 24. Les ordenem i tenim tots els divisors de 24. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 i 24. Fem el mateix per 36. Busquem parelles de nombres que multiplicades donin 36. 1 per 36, 2 per 18, 3 per 12, 4 per 9 i 6 per 6. Els ordenem i tenim tots els divisors de 36. Doncs ara estem buscant els divisors comuns, que seria l'1, per exemple, el 2, per exemple, el 3, el 4, el 6 també seria comú, el 12. De tots els divisors comuns estem buscant el més gran. I quin és més gran? Doncs el 12, perquè el trobem aquí i de tots els comuns seria el més gran. És el màxim comú divisor i per tant podríem dir que el màxim comú divisor de 24 i 36 seria 12. Com calculem el mínim comú múltiple? Anem a calcular el mínim comú múltiple de 4 i 10. Doncs per començar podríem expressar múltiples de 4, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, etc. I els múltiples de 10, 10, 20, 30, 40, 50. Dels múltiples comuns, que si us fixeu perquè siguin comuns han d'estar aquí, tenim el 20 en aquest cas. Si haguéssim continuat podríem trobar també el 40, per exemple. Estem buscant el més petit de tots i per tant en aquest cas el mínim dels comuns múltiples seria el 20. És el més petit dels que es troben aquí i aquí a la vegada. I per tant podem dir que el mínim comú múltiple és 20. Com ho podem fer per anar una miqueta més ràpid? Molt bé, anem a trobar màxim comú divisor i mínim comú múltiple de 16, 24 i 60. Començarem per fer les descomposicions factorials. La podem fer pel mètode tradicional o pel mètode d'arbre. En aquest cas estan fetes pel mètode tradicional. 16 entre 2, 8, 8, 2, 4, 2, 2, 2, 1. D'acord? Aquí teniu la descomposició de 24 i aquí teniu la descomposició de 60. De manera que ens queda 16, 2 a la quarta, 24, 2 al cub per 3 i 60, 2 al quadrat per 3 i per 5. Per calcular el màxim comú divisor buscarem els comuns al menor exponent. Què vol dir comuns al menor exponent? Les bases comunes han d'estar aquí, aquí i aquí i a l'exponent més baix. Fixeu-vos que aquí tinc 2, aquí tinc 2 i 3, aquí tinc 2, 3 i 5. Per tant, que estiguin aquí, aquí i aquí només tenim el 2, perquè el 3 no estaria aquí i el 5 no estaria ni aquí ni aquí. Per tant, comuns només tenim el 2 i el menor exponent estaria en aquest cas elevat al quadrat. Aquest és el menor exponent. Per tant, el màxim comú divisor seria 2 al quadrat, que val 4. Si calculem el mínim comú múltiple, hem de posar comuns i no comuns amb això exponent. És a dir, posem tots els números que apareguin, totes les bases que apareguin, en aquest cas el 2, el 3 i el 5, i el major exponent. Per tant, el 2 estaria elevat a la quarta perquè l'exponent més alt al qual apareix. El 3 està elevat a 1 i el 5 està elevat a 1. Per tant, per calcular el mínim comú múltiple farien 2 a la quarta per 3 i per 5. Ara podeu calcular en l'ordre que vulgueu, podeu utilitzar la commutativa. En aquest cas jo he tirat milles i he calculat tal i com ve la multiplicació. 2 elevat a 4 són 16, 16 per 3 donarien 48 i 48 per 5 donarien 240, que seria el nostre mínim comú múltiple. Doncs fins aquí càlcul de màxim comú divisor i mínim comú múltiple. Al proper punt del temari farem exemples treballant amb policubs.